A partir del dilluns 4 d'agost començaran unes obres de millora a l'àrea de pediatria del Cap Masfont, al Passeig de la Marina. Els treballs serviran per ampliar les consultes i adaptar-les a les necessitats actuals. Mentre es duen a terme, s'atendrà els usuaris al Cap Maria Bernades, a l'Avinguda Verge de Montserrat. Tots els usuaris que tenien alguna cita programada se'ls està trucant de, de forma personal i, per altra banda, tots aquells que demanin visita, tant aquí al centre com per telèfon, se'ls informa de la nova ubicació inclús encara que que se'ls estigui atenent el, el CAP Maria Bernades, poden venir a programar-se aquí, al CAP Masfón. Els avisos del trasllat de pediatria són visibles a tot el centre. A banda d'això, també s'està informant als pacients del nou horari d'estiu. Aquest CAP estarà tancat a les tardes del 4 d'agost al 12 de setembre. L'atenció en el CAP de Masfón serà, en horari de matí, de 8 a 3 de la tarda. A partir de les 3 de la tarda i fins a les 9 del vespre, tota la ciutat de Viladecans s'atendrà a nivell d'atenció primària al CAP Maria Bernades. El 15 de setembre el CAP Masfont tornarà obrit tant al matí com a la tarda.